Adéu. Les meves branques creixen. El paisatge comença. La muntanya s'amplena. Cera calenta. Naixement d'un nou nat. Mirada felina selvàtica. Art es transforma en realitat. En realitat. Costa flotant. S'estira el missatge. Principi i fi es miren a la distància. Lluna de muntanya. Silenci visionari. Desert de cristall. Sabata jònica. Cos de pintura. Encén l'encens.